No, que tu prova avui ara és bé. Una vegada el té a la prova és bé. És un poc carrereu. La medalleta eixa, ahir vaig del bracet, a baixa-ho. A baixa-ho un poquí, veu. Aguanta por el carro de la red. Thank you.
vale, no preocupes. No. No cabe. No cabe. No pesa o no. Es un arreglado que esté limpio.